Monsieur Juncker, Senyor Juncker, Monsieur Juncker, Monsieur Tajani, senyor Tajani, c'est cette l'Europe que vous voulez? és aquesta l'Europa que voleu? C'est celle l'Europe que vous nous invitez à construire? És aquesta l'Europa que ens convideu a construir? Una Europa amb un govern empresonat? Un país sense tenir dret a tenir els representants que van triar democràticament? Amb els drets, les lleis que els ciutadans van votar? Aquesta és l'Europa que ens proposeu? Cal que ho penseu, senyor Juncker, senyor Tajani. Acceptareu o no els resultats dels catalans? Perquè si els resultats és que els catalans decideixen recolzar el Parlament, el govern, la independència de Catalunya, què fareu? Continuareu ajudant el senyor Rajoy en aquest cop d'estat? Amb restricció de llibertats? Aquesta és l'Europa que proposeu als seus ciutadans? Jo dic, crec que no. I si teniu dubtes de qui recolzarà Europa, mireu les imatges de l'1 d'octubre, perquè jo crec que, en la meva opinió, ciutadans europeus, Europa ha estat més ben protegida per totes aquestes persones que han protegit les urnes als col·legis electorals, molt més ben protegida per aquests ciutadans que no pels policies que van pagar a la gent que votava. No en tinc cap dubte sobre això.